I com m'has fet entortoligar pel mig, T'agrada madur, a tu o no? T'agrada madur? No, només ho dic perquè tinc una teoria sobre el madur, jo. Com més jove ets, més verda la fruita. I com més gran ets, més madura t'agrada, oi? Oi que sí? Oi que no m'equivoco gaire? Oi que no? Bé, no sé si els han fet... Ai, per cert, parlant de madurs. Avui n'hi ha un, mira qui m'ha dit com es deia això. Ferrés, Joan Ferrés, sisplau, Joan, carinyo, treu la mà una mica a l'aire que et veiem tots. Molt bé, fa res, què em fa, 52, no? Així? Correcte, conserves bé, conserves bé, sí, molt bé, conserves. Ara, abans de començar, farem unes petites indicacions, Sobretot, hem aplaudir, és important. Aplaudim una mica, aviam si, Bàrbara Rossell, una noia tan elegant, tan sofisticada, tan coqueta, vaja, per què enganyar-nos, tan pica que ratlla el nivell de plasta. El seu papà li va donar un pis per a aquestes famílies buscar-se la vida. I ella ha llogat tot el pis perquè així no necessita treballar. Li encanta que la desitgin. I per això sempre vol tenir amiguets seus per casa. Que xindenat. Tot el que llueix per fora és el que li falta per dins. Així que, si mai us heu de presentar en un concurs d'intel·ligència, que sigui l'última persona que us acompanyi. Sisplau.
Dormir una altra vegada? Però si et passa el dia dormint, Núria, faràs un forat al sofà. Mira, sabem què podem fer? Jo et puc deixar aquest vestit durant una hora. I anem sortirem de festa durant una hora, ja ho veuràs. T'has de moure, has de fer coses noves, Núria. Sí, home. I menys aquests llocs que vas tu, que la gent parla així, que sembla que tinguin molles de pa a la boca. Molles de cua? De pa? Doncs això, vas amb aquests amiguets tan guais que parlen així, amb la boca tan oberta, que es te maregen, collons! Oh! Jo no parlo d'aquesta manera! Emergència! Ei, què passa? Ei, Àlex, Per què és tota aquesta merda? la Barbie que ha anat de compres. Quina sorpresa. Pots saber què et passa? Deixa-la, se m'ha vist la cara al mirall. Ostres, per favor, calla una mica. Hi ha una caca enganxada al lavabo! Àlex, segur que és teva! Meva, què passa? Que tu no cagues, no? Tu vas purpurina. Meva segur que no, perquè vaig un rastret al mes que podia ser. Doncs ja em direu què fem, Perquè si no està ben net, jo no hi penso entrar. Doncs si pretens que t'ho fregui això, t'haurà rebentat la bufeta abans, guapa. Perdona? Acabes de dir bufeta? Collons, no et prives de res, tu, Més de tot que sordeges. Mira, segur que n'anirà pactant. Ai, Núria! Ajuda'm a treure això que em pica! Si el que t'ha costat a sobre et pica, ja vine. Vine. Sí, No puc! Ai! Perquè escolta, tu deixes aquí tot i llavors no... I què és això? És vestit de puta que t'has posat. No l'hauràs de deixar per sortir a caçar a la nit. Oh! Caçar! Caçar quoi? Collons, homes, que vols tacar si elefants? Quin vocabulari! No m'estranya que n'aniguis a les nits, si els hi entres d'aquesta manera. Aló! Vinga a caçar. Bueno, va, ja n'hi ha prou. Tu, que m'acabo d'aixecar de dormir, l'últim que vull era sentir-vos cridar. A més, ara ho tinc prohibit. Núria s'arrellonga. De petit havia tingut molts problemes i amb la medicació ha quedat un pèl tocadeta. Un dels seus efectes secundaris és que se li escapa el lliure molt sovint. Li encanta fer coses noves, però es cansa de tot. Així que constantment intenta trobar l'equilibri en tot tipus de teràpies. O reiki, acupuntura, ioga i fins i tot neteges rectals. I cap l'ha acabat. Ara està en mans d'una terapeuta reconeguda. Això és que diuen a tu, Mira, saps què? Parlant de prohibits, me'n vaig a fer el sopar. Collons, el sopar, si són les 6 de la tarda. Vols dir que n'has agafat jet lag tot tant dormir? No. El que passa és que ara faig un nou règim, amb 2 àpats al dia, i em prenc una infusió abans d'anar a dormir. Així em desperto amb una sensació com més... De gana, no? No, així és com més lleugera. De gana. No, Núria, fas molt bé. Ara és l'època especial per posar-te estupenda. Mira, t'explico. Jo faig una dieta que consisteix que cada dia de la setmana menjo d'un color diferent. Ah, sí? Per exemple, avui em toca el color verd. O sigui que només puc menjar fruites i verdures de color verd. No l'havia sentit mai, aquesta. Ui, te'n faries creus! El dietista del meu papa cada dia m'envia moltes dietes
Escolta, sí que et creixen. Jo fa 2 setmanes que cada nit faig una sessió de carbosoneteràpia. I mira, Sí, igual que la Pamela, no en parlem pa més, aviat en trauràs un ull. Núria! Chica. Cabeza, no pueden creer que salí tan rápido de casa que me dejé los pantalones. Núria! Núria, ja està el sopar! Núria, no fas res, ets un inútil! Res, és que no m'hagi tirat a les drogues encara. Bueno, chicas, ahora ya lo tengo todo, ¿eh? Nos vemos luego que tengo gente que me espera en la consulta. Chao. Ja estic! Ara les postres! I què hi ha a veure de postres? Em sembla que l'has deixat un pastís de xocolata a la nevera! Ara, pla, on hi veus l'obert, un pastís de xocolata? És un pastís de xocolata amb menta! Collons. Encara és una gràcia la nena aquesta. Tot el dia menjant herbeta i ara de postres es fotrà un pastís de xocolata de fam i mig. Què passa, que això no t'engreixa? No! Això va directament al cap saltant-se les caderes. Bé, el que més gràcia de tot és que cada 2 o 3 setmanes m'emplena la nevera de pots i putinguetes d'aquestes merda de dietes que fa. Ara toca el Vimpidus perquè es veu que no va bé de ventre. Tota la nevera plena de iogurts. Llavors ho ha de comprar tot light i zero perquè li dreni les montalletes, no sé què collons li fan, que el que no m'estranya és que no li rebenti el cap amb el curt que el té. No, i espera, perquè amb això dels colorets ha d'anar a comprar pastanagues i moniatos de color taronja que només valen si són del Vietnam i els han collit amb la mà dreta. I llavors me'n va anar restreta i em torna a emplenar la nevera de iogurts que jo he de quedar les llaunes amb una nevereta de càmping al menjador, que ja fan llàstimes. I llavors a primar-te, doncs no vegis. Alexandra Bellucci, una espècie de tipadura antipàtica. David Jove va voler anar a l'exèrcit i veient el mal ambient que creava, la van destinar a arreglar armament. Ara està treballant a hores en un mecànic del bar. És tan ordinària i matossera que els homes només se li acosten si els ha de canviar els pneumàtics. Amb el que li agradaria canviar-los una altra cosa. Me cagin de nada. Se cura tot amb una bona copa de conyac. I vols que et digui una cosa? A la trinxera hauries d'anar, que deies com una anguila. Cuando llega el crudo invierno, si tienes frío, abracadabra, ¡tápate guarra! ¡Sí! ¡Patamonta Funky Time! ¡La venta va sobre! ¿Qué esperas para ser el hazmerreír de tu barrio? ¡Advertencia! El roce de esta prenda infecta en la piel, provoca pústulas y granos enormes que traen las buenas tardes por la mañana. Què és això? Terror. Què és terror? Calla. Vivian, está aquí. Vivian, cariño. Pequeña, ¿estás bien? Andresina, això no se'n fa! Se'n tensa la pell! Anem a veure pel cutis! Què se tensa? La pell! Que has de saber tu el poc que et cuides! No m'atabais, no m'atabais. No, ja està. Ai, gràcies! Tot això t'ha sobrat avui? Sí, I per mi? No has portat res? los dos de floret, són verdes. No! Quin amor! No m'estranya que no tinguis xicota! Ai, pobre, però si ja en té prou amb la feina que fa, només li faltaria encara aguantar algú altre. Excusez-moi!
Si ha triat aquesta feina és perquè vol. Podria haver fet com jo i guanyar-se la vida d'una altra manera. Perdona, excusez-moi, no tothom és com tu, no veus que aquest va néixer sol? Sol! Vas néixer sol! Sí, el van deixar allà a les escombraries. A l'església m'ha deixat, A les escombraries del costat de l'església. Oh, desgracioset! Ai, sí. I a més és que amb el poc que menja és que no té ni energia. Oi, que està una plata aquí darrere? Ai, sí, cuida. El meu papà, per arreglar-se això, es compra una crema de cua de cavall. O sigui, de debat, marxar res. Hi ha una tècnica molt millor. T'ingerten cabells d'una altra part del cos. Ah, sí? Ho he vist per la TV. Collons, i si no en tens al cap, no te'ls treuen de les orelles? Perdoneu! Encara sóc aquí, Oh, Déu meu. Per què que estigues així? Què t'he fet jo? Andrés de los Santos. Va ser criada de monjos. Perquè la seva família no se'n podia fer càrrec. Un apassionat de l'art cristià que es passa la major part del dia fregint patatones, trumfes, per amagar la seva vocació, pintant figuretes del nen Jesús, cosa que se li dona prou bé, i pot guanyar-se un sobresou enviant-les a Sud-amèrica, on valoren més el sudor. És un tio de poques paraules, amb un humor negre molt sutil. Podríem dir que per ell un dia alegre és per a qualsevol altre ésser humà motiu de suïcidi. No ha tingut mai cap nòvia coneguda. I pel barri es comenta que és verge. Amb tantes monges i nens Jesús, què vols? No ha palpat massa carn, que en diem. Allà dalt m'esperarà algú millor, perquè aquí t'has lluït, nano? Ai, Matilda! Sigo que andes tu de carn fora patada. Ai, què teniu amb els teus amics? Anna! Ai, m'ha donat un exam! Mira aquesta, si no s'ho pot trincar no li obren ni la porta. I tu? Però si deu ser la Violeta, avui em toca teràpia. Teràpia. Hola, Núria! Ai! Hola! Ai! Quin mal Carme! Ja començo a entendre el meu comportament, amb aquesta gent. Ai, no noteu que fa amb una olor... Espereu, us ho semblat, això, sí, que potser em toca. Una olor així... Ai, com oli cremat, no? Oli cremat és aquest que es pensa que dutxar-se és fer un favor a la humanitat. S'han aixecat finates avui les nenes, ja em dutxaré, tranquil·les, Ai, Eloi! Que em sap greu, que si no ens conec el papà, no vol que m'obris la porta. Ai, què fa aquesta noia? Ja vols una abraçada? Oh, abraçada! Qui ets? És la Violeta, la meva terapeuta. Sí, però els amics el poden dir jo, si vols. Ai, terapeuta! Ets aquella gent que endevina les coses, no? A veure si endevines com em dic. No, bonica, no dic que passi endevinar res, no m'hauràs de donar més pistes. Mira, comença per B alta, acaba en A i més burra. Encara que ho sembla. Ho hem de controlar. Escolteu, aprofitant que estem junts, per què no fem la teràpia plegats avui? Home, vols dir? Si m'han d'ajudar aquesta colla a equilibrar-se, jo crec que la tenim clara. Perdona, però és que potser estàs qüestionant el meu mètode? Violeta Smith, una terapeuta encantadora, reconeguda internacionalment per la seva facilitat en la creació i innovació de noves teràpies bioecològiques depuradores, o alguna així. Té un passat tot curiós. Va plorar per primera vegada als 14 anys, quan va descobrir que la seva àvia, en l'argular i familiar, no només hi venia a cama milla, sinó que també hi feia de putilla. Des de llavors s'ha dedicat en cos i ànima a intentar equilibrar les persones.
Actualment està escrivint un llibre i s'inspira molt en la Núria, el seu nou repte professional. El que no és tan conegut és la seva addicció al sexe. L'informarà d'herència familiar indiscutible, que la porta a ser un xic més frescota per les nits. Ei! Et recordo que aviat publicaran un llibre de les meves teràpies. I t'asseguro jo que després de la meva intervenció la teva vida canviarà de dalt a baix. O va? Va, sí, som-hi, que se'ns passa l'hora i he trobat de part de sortir. Ja et deuen haver cardat 10 euros amb el que va. Si no m'expliqueu de què va, jo me'n vaig de shopping. Sí, mireu, nois, us ho explico. Es tracta de començar amb la tècnica de contenció. Què vol dir això? Que heu de dir paraules, acudits, frases que facin riure la Núria. I ella s'haurà d'aguantar tant com pugui, d'acord? I tu? Està flipant, no? Com? No vols participar amb nosaltres? Tots ens hem d'ajudar? No pot ser. Aviam... ja ho tinc! Tu t'encarregaràs d'amenitzar l'ambient amb l'incens de la flor de la vida. Es tracta de fer moviments circulars cada vegada que vegis un moment de tensió. D'aquesta manera, els astres quedaran ben alineats i així els nostres xacres brillaran en plena energia. Noies, som-hi! Jo primera! Cul! O morranes! Tu, dreta! Derrapada a la trona! Molt graciosa, porca! Pluja! Oh! No podries amb mi, no? No, però si t'has sentit al·ludida... No! Bo! Bo! Pets llardosos. Ahí està! Un xist! Un mono li diu a l'altre. Estàs boníssim! Mira, jo crec. No te riguis mai d'un gitano que va en bicicleta. Podria ser la teva. No te vols anar en bicicleta, ara? Deixa-ho estar, no se't pensi la pell de pensar-hi massa. No, no, no! Va, noies, i vosaltres més pensió, més intenció, no aconseguirem treure el res de la Núria. Ai... Ja està! Ja ho tinc! Prepara't! L'Àlex, quan s'aixeca al matí, fa cara de sí, d'aquell extraterrestre, de Gremlin, després atropellar-lo un camió. Doncs la Barbie, quan va dormir, té la xona més oberta, que si li hagués passat el camió amb el Gremlin a dins. Doncs l'Àlex, fa segles que no li visiten la xona, perquè s'assembla massa al camioner que porta el Gremlin. Doncs el camioner aquest es partiria el cul de saber que et refregues carbassons pels pits perquè et creixin. Que no veus que els que et tires es deuen pensar que s'estan refregant plaques calgades? Okay, very good, Maria! A la merda. Bé, deixem-ho estar. Nosaltres seguirem amb la teràpia, d'acord? Bé, però abans farem unes respiracions per intentar depurar l'aura. Oh! Aura! Que tenim un arbre aquí!
La bonica Laura és una halo que envolta el cos humà i que pot ser de diferent color en funció del nostre estat d'ànim. Aló? Colors que ens envolten, ai, és que no entenc res. És igual, guapa, la qual entendre sóc jo que pago la classe. Som-hi. La política és aquesta merda i acabem de Vinga, va, seguiu-me, noies. Inspireu, expireu. Si vols, baixes aquí amb nosaltres i si no et quedes a casa. Ai, quina boleta que té com en aquesta nena, que. Ai, que és amiga teva, Barbie. Ai, que és nova, que trempada. Oh, saps a qui em fa pensar? On és l'Antònia? Antònia! Antònia anava a plaça, te'n recordes? Que hi havia una ambulància allà a la cantonada, O aquella dona, sabeu què li va passar o no? Va ser molt greu, encara se'n parla, Tenia tot hierbes i botiques i herbetes. Total, que de tanta hierba, se la va fumar tota l'herba. Et pot passar, Sorena Vigilet. Mira, què cosa? Ara baixo perquè aquí vam així deixar la veu. Ara, 4 passes són. Ara, vinga, espereu-me, Noies, tenim un problema. Amb aquesta aquí baix no hi haurà que pugui continuar amb la teràpia. Home, jo si ho hagués sabut, no li hagués dit que baixés. Ai, estic una idea. Si anem a la nostra habitació, per si no saps com es diu, i traiem el llit d'aquesta llenyataire i cabrem de sobre. Vinga, amunt. Sembla una idea collonuda, perquè a partir d'avui començaré un dia al passadís. I a la veïna què li diem ara? Ui, res, amb aquesta li deixem la porta oberta i amb qualsevol cosa s'entreté. Com vols que m'estigui tocant tu qui burla de la vampara, iaia, tot el dia aquí? Hosti, que és pesada. Com estàs aquí? Seu que no t'anava el dia, Oi, seu, oi, així el te refredaràs, Com li dau un color. Ai. Que guapo, ara sí, Oi, saps què m'ha passat a vindre, És que una catàstrofe mundial, Mundial. Jo estava allà, sentada a la meva trona, anar mirant la televisió, i de cop i volta, pum, s'acabó! Adéu televisió, perquè no pego l'antena, vas a venir-m'ho mirant, i això, primer estava parlant del rei, ja no sé si ha trencat la cuixa dreta, la cuixa esquerra, el maluc, el cap, què passarà? Com ho faria? Com que podré viure així? No podré viure, Oh, i abans saps què m'ha passat? Molt
molt curiós. Baixava cap aquí i sentia que teniu un gran hermano. I a mi, gran hermano, encara no m'ha parlat, Assumpció... Ara, jovent! Oi, sí! Mira, jo mateixa. És la típica veïna carregosa, feixuga, xerraire, tafanyera, xafardera i tot el que canvia amb ella que defineixi un turment de bona. Li encanta fer de mare de tothom ja que mai no ha tingut cap fill. En Ramon Muller, el seu ex-marit, fa poc la va abandonar cansat de la seva xerrameca. Pesada. Tot i així tenia la sort de tenir una orella mig sorda, si no hagués estat impossible suportar tal pallissa 20 anys. Assumpció, mancat, Assumpció, maca, què? Si ell no sabia la diferència entre escoltar i sentir, era el seu problema. I no el meu, ¡Ay, he llegado! Oh, i ara sí. Mira, va. Si tu vens tots tres aquí, oi, sí, he mirat tots els exercicis, però ram d'aquests, que ara... He primat 3 quilos, Ai, que estem... Ai, teniu enveja, tan guapos aquests jovent que sou, Oi, sabeu què? Abans que us expliqui què m'ha passat avui? Una que vagi a comprar una mica de manduca, no sé, una mica de... Què puc fer? Pa amb natilla. Sí, t'agrada molt el pa amb natillet, sense crosta el teu. Sí, ara hi vaig, de seguida vinc, És aquí el cuiner de tot, I per veure què hi posarem, voleu una mica de taronjada per ahir, una mica de taronjada. Ara vinc, parleu de les vostres coses i de seguida soc aquí, No m'allarareu, ja torno, Vaig allà! No puedo con este carpo de mujer. Oh, es horrible. ¿No se da cuenta que cansan los oídos? Que tengo este tímpano perforado y este está a puntito. No se da cuenta, ¿no? Yo que venía dispuesta a sentarme aquí a tu ladito y que nos contáramos cómo nos fue el día. ¿Sabés qué me pasó hoy, Andrés? ¿Querés que te lo cuente? No. Segurísimo. Y bueno, pues te lo cuento igual. Resulta que estaba yo en la consulta y de repente me entra un chavo. Y qué chavo, qué musculitos que tenía. Y unos pectorales. ¡Ay, qué pectorales que tenía! Eran unos pectorales. ¡Oh, qué enorme! ¡Qué cosa! Y me pidió que lo examinara. ¿Os lo podéis creer? A mí me lo pidió que lo examinara. Gustavo Pelayo. El doctor Gustavo Pelayo, un ginecòleg argentí recent arribat al nostre país per dur a terme les pràctiques dels seus estudis a la consulta del barri. El pis més barat que va trobar va ser aquest, ja que paga 4 duros per poder dormir al sofà. I com que s'ha enamorat perdudament de l'Andrés, no té cap intenció de mudar-se cap a altre lloc. Es va haver de reconvertir en ginecòleg després de la traumàtica experiència, curta però intensa, d'intentar ser uròleg. Durant més d'un mes va desafiar la llei de la gravetat, intentant mantenir el tipus mentre l'envoltava un paradís per a qualsevol homosexual. Maniquís masculins, fotografies de l'aparell reproductor, pràctiques en directe. Així que, preocupat per la seva salut mental i sobretot física, va decidir derivar-se cap a la ginecologia femenina. Y claro, pues cómo iba yo a examinarlo, ya sabes lo que me pasa a mí con ese chavo, me pongo un poco tonto. No pude. ¿Y vos qué? Sí, contame algo, ¿no? Tienes una cara de cansado. Trabajaste hoy, Uy, pero no te preocupes ni un minuto, porque te voy a hacer un masaje que vas a ver qué cosa más hermosa. No toque. No te voy a tocar, pelotudo, si es un masaje. No toque. Y no, que te estés quieto. ¡Asus! ¡Portate para allá! Ai, em cridava, he sentit com em cridava, Ai, porta una mica de taronjada, això sí, és que no hi havia ni pa i algú se me l'ha menjat tot, Va, seguim tots tres aquí, també podeu participar, va, que ens explicarem cosetes i això. Va, seguim aquí. Ai, sí. Oh. Pues no, chica, yo no me voy a sentar ahí a tu ladito. No quiero, me cansa. No sé si te lo dije nunca, pero me cansa, me aburre.
¿Sabes qué? Me voy al baño que seguro que estaré más bien acompañado. Chao. Oh, que té que no hi ha ara? Voleu que ho sigui, què té? Voleu que ho sigui? Andresí! No, Andresí no, Tu ho saps i no li dius. I vosaltres també ho heu vist amb aquests dos ulls i no li heu dit res amb el pobre nano, No li heu dit res, Que sou molt dolents, home. Que aquest nano li pot passar com a Manolito del Pueblo. Home, saps què li va passar amb el Manolito del Pueblo? Que t'han fet coses així... Aquestes coses que es fan i que es desfan, aquestes coses nyu-nyu, amb un altre que feia nyu-nyu, saps què li va passar? Ho saps o no? No. Li va caure! Andresí, ¿por qué no venís? Te estuve llamando desde el baño. Hay una mierda pegada en el retrete. Siéntate aquí con nosotros i destaca el més important és fer-te entendre això, Perquè acabis amb la teva integritat física. Aviam, és que jo, no tinc mai fills, i aquestes coses així intrínseques que venen de dins em costen molt, Aviam, te voy a contar una fàbula, sí? Una fàbula, mira. Anem tots tres en camió. No, en camió no, perquè no tenim camió. Anem a peu, tots tres, vale? Anem a peu, tots tres, així. I aquí hi ha una vorera, i aquí hi ha una altra vorera. Una vorera i una altra vorera, sí? Vale, què passa? Molt fàcil. Jo fa anys que trepitjo aquella vorera, i la trepitjo i ningú me'n treu d'aquella vorera. Vosaltres trepitgeu l'altra vorera, sí, tots, a l'altra vorera. Què passa quan tu quieres travessar la vorera? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Te lo cuento. ¡Que et pot atropellar un camió! Això passa! Ho entens o no, fill? Ai, ho entens o no? És que em preocupa. Que no baixarà. Home, és que què farem? Ara jo no sé com explicar, explica-li tu, Bueno, deixem-ho estar perquè ens hem avorrit. Farem una cosa. Podem preparar un sopar de veïns. Què us sembla, que estem tots tres aquí? Sí. Un sopar. Jo puc fer canapés, truites, puc fer... No sé, però he vist un lloc per fer sopar. Estava allà a la plaça Major, sempre hi ha unes dones allà així suaves, tallades, allà és un bon lloc tot. Ai, que m'han a lo puesto! Horroroso, de verdad, no puedo con ella. Qué bien, por fin un poco de sofá. Y bien acompañada. ¿No qué? Contame algo, ¿no? No me cuentas nunca nada. Ni qué hiciste, ni qué trabajo tuviste, ni quién vino, no sé, dejate ir. He pelado 300 kilos de patatas durante 8 horas. He hecho eso solo. ¿300 kilos? Sí. ¿Tanta gente come patatas? ¿No se dan cuenta que engordan? ¿Y siguen engordando? Y seguro que encima le ponen esa salsa, ¿cómo le llaman eso blanco? Mayonesa. Eso, mayonesa. Más grasa, vamos a añadirle grasa al asunto. No se dan cuenta, iban engordando y engordando. Y luego se van al modito y resulta que el pobre modito no tiene tela como para tanto cuerpo. Y son enormes esas cosas. Tienen 3 barrigas, una aquí y otra acá. Luego me vienen las señoras esas, las que vienen ahí al Manflower, me vienen a la consulta. Ay, señor doctor, ¿qué me puede examinar? Pero ¿cómo la voy a examinar, señora, si no le veo la concha? Los míos, señora, que no puedo, que es imposible. De verdad, no sé cómo va a terminar el asunto, no lo sé, pero bien, seguro que no. ¿Sabes qué me consuela a mí al menos? Que al menos hay gente lo suficientemente preparada como vos y como yo, que se entiende... ¡Que toque! Pecador que es un pecador todo día educado, bla, toma ya tu tocar. No toquis pesar. Hosti. Al infierno anirà. Ya. Què té, que cara? ¿Qué
el Andrés no me quiere. El Andrés no me quiere. ¿Cómo te va a creer? Somos una papayita. Alex, no podem continuar la teràpia perquè tu has menjat i hem de ser 4. ¿Qué pasa? No me quiere. ¿No te quiere? Yo sí te quiero. Ya sé, tengo una idea. Siéntate. Pero no quiere. Siéntate. Andresín. Pídele perdón. Pídele perdón. Me Ferrer, que estoy... Que le pidas perdón. Deixeu viure un moment, si li demano perdó, no. Ajá. Nen. Aquestes ganes de tocar que no t'hi volen aquí. Que sí que la queremos. Molt bé. Doncs esperes i me'ls deixes aquí, no? Què vols, que em talli les venes o què? Ens ha de xocar! ¿Qué humor que tiene a veces, eh? No entiendo nada. ¿Sabes qué hice hoy? ¿Qué hiciste? Me fui de shopping. No me lo creo. Sí. Me fui a comprar un collar, un vestido, bodas, maquillaje. ¡Ay, sí, maquillaje nuevo, pues también! Hombre, pues maquillame, que hace un rato estaba llorando y tengo unas ojeras terribles. Maquillame un poco. Sí, por favor. Dale, pero antes tengo que ponerte ¿Qué me vas a calvazones. La mare se la va a parir. Quieto, ja vengo. Saps que ara quedaran els ulls com un mussol? Pues eso es lo que quiero, tonta, que me queden así grandes. Ay, que no entiendes nada, ¿eh? Ja estic aquí. Oi! Ya no lo terminé. Ok. Y me estaba cansando. Picario. Ya. ¿Preparado? Qué maletín más auténtico, ¿no? ¿Qué es esto? ¡No toques! Ay, vale, Es meu, no, ¿entendiste? clarísimo. Ok. Voy a ponerte sombra de ojos, rímel. Oye. Vale. Vamos allá. A ver. ¿Qué color escoges? Este púrpura. El púrpura. Por favor. Dígame. ¡Oh! ¡Qué bueno! Hauràs d'anar a treballar tota la tarda així purpurinat. No, fiesta esta tarde, tonto. Y que eres pesada, ¿eh? Ya. ¡Uy! Me pasé un poco y llegué hasta acá. Espérate que aún no he terminado. Ya. Bueno, ahora dime. Ya. ¿Rímel también? ¿Sí? Qué bien. Sube un poquitín. No tanto. Por favor, David, ya no sabes cómo hacer. Y acá. No sé, pero se me puso la gallina de piel. Colla de papiolos, no ho veieu que està fent tormenta? No heu vist mai ploure o què? El cosmos es manifesta! I per si no en teníem prou fins ara, una tormenta elèctrica monumental col·lapsa la ciutat i fa que es quedin tota aquesta patualla tancats i sense llums durant una llarga estona. Que no sé vosaltres, però a mi personalment
em sembla que acabarà com el rosari de l'Aurora. Cada llama és com una punyalada per l'anís de la casa. Que pobre. Mireu quina cara se l'ha quedat. No hi ha cremes que ho arreglin, això. I aquí tenim l'altra flor al pis. El terror li ha desencaixat la mandíbula. Ara li fa conjurar la... Bé, ja m'enteneu. I com no, la Núria està aterroritzada i arrapada a la seva nova esperança. Que si s'està gaire més estona, acabarà pitjor del que està. L'espècie de tipa dura, acostumada com està a la supervivència de l'exèrcit. Ni fum ni foc. Això sí, no deixa el conyac ni que li caigui la casa a sobre. I la veïna està a punt d'entrar en pànic total només de pensar que no s'hi veu bé. O potser li han baixat els ploms, o els hi han tallat la llum. Eso
lo que hacía falta acá en esta casa. Un poco de mano dura con esa tipa. Escolteu, a vegades diuen que si ens gravem potser se solucionen algunes conductes. Podríem provar-ho. Com enxufis algun aparell, te l'endossaré com amb una. No se firma para eso. Què més de dona tu que li caigui? Què més de dona, iaia? Estic posant histèrica! Ja em calleu i a la ràdio a veure si ens entenem d'alguna cosa. S'estan veient afectades per un tall de subministrament elèctric degut a la tormenta de grau 5 que es troba en aquests moments arrasant la zona. Parlem de llamps i trons d'una intensitat considerable. Es demana màxima precaució a la població en evitar l'ús de qualsevol aparell, ja que podria treure descàrregues. Es demana que la gent busqui refugi a casa o en els bars i botigues de la ciutat i no circuli durant les següents 2 o 3 hores que pugui durar la tormenta. A més, podria ser que... Collons, ho heu sentit o no? És una tormenta de grau 5, eh? No grau 4 ni grau 3, de grau 5. Hòstia, a l'exèrcit n'havia passat 3 d'aquestes. Podeu sobreviure o què? Sí! Tots en fila, ràpid! En fila, ràpid! No ho sabia! Voleu sobreviure? Sí! No ho sento, xitxareu, us he dit si voleu sobreviure! Sí! Sí què? Sí! Molt bé, doncs un crit de guerra fort! S'aplaudats atropellats! Un crit de guerra! Bueno, molt bé, tu, trobes amunt. El pit, separa't una mica, separa't. Tu, hòstia, tu fes el que puguis. Aviam, necessitem primer la boca. Vam de vostè. Aviam, no ens esmicoli les dents amb una tonada. Llavors, les mans a les orelles, toquem el tipa, ben fort, que no se'n rebenti. I ara, per acabar la posició, de genolls, ràpid! És que jo, per això, si no puc ajudar-te, Ai! Cap problema, tu et posarem a la banyera que si això es converteix en un huracà seràs l'única que podràs sobreviure i propiaràs l'espècie tu sol amb les calces del ginecòleg. Que Déu li agraeixi la noia, Gràcies, Com ho paga? Ale, vinga. I ara vosaltres, per acabar la posició, amb el cap i a la terra. Viure amb 4 imbècils no té preu. No ho havia vist mai, això. I el que prendries aquí, xata, no tant escriure llibretes i més viure la realitat. Però no te n'adones que jugues amb els sentiments d'aquesta pobra gent? I tu amb els calés no et fot? Això meu és espectacle gratis. I què? Quanta estona els penses tenir així? Home, una mica encantadors ja ho són, però quan els arribi la sang al cap poder tornar a posar. Najeto, ¿vas així o com va això? Depèn del que tardis a veure que us he pres el pèl. Quins collons. Núria, podem anar a la teràpia perquè això veig que no va bé. Bé, passa. Mira amb aquest sofà, no n'hi ha cap més? Noia, sí. Era broma, calma, tranquil. ¡Ya! ¡Gustavín! ¡Nos ha dicho una mentira! No. ¡Sí! ¡Eres mala! ¡Parece que te has pasado un pasote, pera tonta! ¡Oh! ¡Mire! Bueno, ¿y no puc fer servir el mòbil? No. Ni l'iPod?
No. Ni l'iPad? No. No, que no podem fer servir res, collons, no ho has entès? Que ens hem d'estar 2 hores aquí mirant-nos la cara. No puc fer servir ni el mòbil ni l'iPad, no pot ser. Tu t'has fet culpa teva! Meva? Me cago en Déu! Què t'ha fet tu, senyor? Ai, que tens, tu? Què tens? Mira, con la lengua, con la lengua, Per casos excepcionals, mesures excepcionals. Ai, disculpa, nena. Així és que la dit la unitat. Tots asseguts cara a la paret i callats. Bueno, com el col·legi d'ara es veu això. Com el col·legi hem de seure tots aquí. Tant val igual que ja ho he entès, Cal, com fer-hi sola, Vam acostar, no? Molt bé, senyoreta intent de coronel. Sé perfectament que totes les nits plores com una bleda assolellada. La Núria m'explica tot el que passa en aquesta casa. Has de pensar que les teves pors seran la teva llum. A veure, Barbie, molt lluir, molt presumir, i encara deus ser verge. En fi, has de procurar cuidar el teu interior, perquè la gent s'enamorarà d'això. I busca'l, perquè el temps... El Andrés no me quiere. Ay, el Andrés no me quiere. Pensa que la vida et diran molts nos i no passa res. A la vida se't tancaran moltes portes, però pensa que se n'obren moltes d'altres. Núria, amb aquesta colla de bojos, tu no pots estar més equilibrat. Ai, Andreu. Pelar patates és un ofici molt lloable, però si a tu veritablement el que t'agrada és pintar sants, no cal que ho facis per les nits d'amagat. T'has de mostrar tal i com és. Fluir. Sí. Senyora Assumpció. Catherine, sí, jo mateix. La seva vida és un monòleg. No sap escoltar ningú. I no se n'adona que això la porta estar sola. Sola com una mussola. Sola. No estaràs sola. Déu està amb tu. Azul. Yo no te soporto ni un poquito, ni un poquito. Pero sola no te voy a dejar. Jo encara que facis coses ronyoses també t'estimo, Doncs, nois, encara que hagi d'estar desequilibrada amb vosaltres, ho prefereixo que no parlis de Ai, si m'accepteu tal i com sóc, mira, jo també us estimo. Sí. Collons, quin panorama. Que si no vinc també fotrà lletja.
Us n'adoneu? Sí. És la primera vegada que estem tots d'acord. Y chicos y chicas, esto hay que inmortalizarlo. Este momento es único. Pero Andrés, ¿por qué no me acompaña? Que está muy oscuro. Vamos a buscar la cámara. Y ustedes, chicas, ¿por qué no van a despejar un poco las paredes y nos echamos una foto bien chula? És que ho has fet tan estupendo, tan espectacular. Congratulations, que es diu, nena, vine. Oi, sí, Oi, que bé que ho has fet, Molt bé, Darrer xupet que ho ha fet aquesta noia, Oi. I ara que no hi és, per què no en parlem una mica d'aquesta noia? Que és molt aromàtica, és molt... com ho diríem? Molt hippie, i ningú li diu tampoc que és hippie, Educats, home! Ai, quan solucionat totes, veu, Si algú en aquesta sala té algun petit o gran problema, algú el té, algú m'està molt més, veu, Ja m'agradaria veure, això, Cada casa és un món, diuen, Sí, no passa res, tampoc abans de marxar, m'ho dieu a mi, i amb un fullador us hi apuntarem el número de la psicòloga, aquesta terapeuta, el que sigui aquesta noia. Hippie per poder funciona, us arreglarà la vida, tu, deixar una mica de farigola pel terra i prou. Ara, però espereu, espereu, fa una mica de vergonya dir-ho i tot, És que amb tanta emoció, és que m'ha pujat una mica tot, m'ha escapat una mica, Però no passa ni al lavabo, és que m'ha pujat el suc, la pressió, la bilirrubina, m'ha pujat tot. ¡Dijiste bilirrubina! Si el problema tu casa no respon, n'estic fins als mismissis del sudaca. Abans em factura de pintor, o una passa de través la maraca. Ai, mira els fills que mi que canten, jo crec que no res de res. Vull que estigueu en els morons, a mi se'm fot una boca a l'espanta. Doncs mira, jo estic super contenta, primer com estem tots aquí. No t'emocionis massa, coita plasta, que això no es va donar molt bon. A mí me gusta el anticiclo, cuando leo el ritmo de mi vida, y quiero ser su bienvenida. Es un amor que contamina. Sí que contamines, que s'acaba però per mi. Tinc ganes de fotre'm un tiro, és un amor que contamina. Bobo, buonasera, Bobo ha fatto molto